tu. A mi no em val que tingues família en l'altra punta del món. El que dona fe de la teua voluntat és la persona que conviu amb tu, no? I el més important és que tu li ho digues a aquesta persona, que algú puga... de fet, si ningú poguera declarar la teua voluntat, series donant. I entonces, si tu ho parles en la teua gent i li dius, si em passa alguna cosa vull donar, és molt difícil que la família actua en contra. La família actua així quan té dubtes, quan no sap, però si el donant s'ha manifestat, ahí no... Puri, parlem també d'un mecanisme molt àgil de la sanitat pública valenciana per donar resposta. Quan hi ha un accident, ahí s'activa un procés, un protocol per aconseguir que aquest donant, aquests òrgans arriben a la persona que els necessita. Per supost, però anava a desmitificar, parlant de mitos, els accidents pràcticament són anecdòtics ara. Antigament, quan jo em vaig estrenar, era el 45 o el 50%, i ara en aquest moment és menys del 5%. Vull dir, no és quan hi hagi un accident, no. O sigui, tots els hospitals espanyols, per llei, tenen coordinació de trasplantaments, i la coordinació de trasplantaments està pendent de les persones que estan en situació de poder-se morir en mort cerebral, que evidentment el que es fa és intentar salvar a aquesta persona 100%, perquè després la llei nostra ja està l'anexo 2 del Real Decreto de trasplantes, on explica perfectament com es diagnostica que una persona està morta, sobretot si està connectada a un respirador. I això està firmat per 3 metges, va al juzgat... Vull dir, no n'hi ha trampa ni cartó. El tema és que estem,